meva opinió sobre la DUI, jo crec que és complex, no? Jo crec que després de l'1 d'octubre tots ens vam sentir com una mica desmoralitzats, no? Per una banda, voler continuar, no? Seguint un procés, però per altra també fins a quin punt havíem d'arribar, no? Perquè ningú de la gent del meu entorn ni jo volíem arribar a cap punt de violència. I la DUI jo crec que al final ha estat com una cosa que un formalisme. O sigui, al final el govern de Puigdemont havia dit que si es donaven aquestes condicions, o sigui, que es fes un referèndum, sigui considerat com legitimat, i sortia una votació, siguessin les que siguessin les que votessin, que declararien la declaració unilateral d'independència, estava en una posició, jo crec, en la que si no feia res, si no declarava la independència, les parts més afins a la independència se li girarien en contra, però si ho feia sabia molt bé que tenia unes conseqüències molt fortes i que això inhabilitarien part del procés que venia enrere. Crec que també per allà van haver-hi negociacions o converses d'altres parts, i jo crec que realment si el govern de Rajoy hagués dit que no aplicaria el 155, la DUI no hagués estat programada. Aquí una mica se m'escapa una mica si jo ho hagués fet o no. Crec que realment la manera que s'ha fet potser no és la més adequada, però almenys s'ha intentat buscar una mica de coherència amb el que s'havia dit inicialment. I això no és una cosa a la que estem molt acostumats actualment en política. Tot i així, crec que potser sí que s'haguessin pogut buscar més maneres per no intentar arribar al punt en què es proclamés el 155 i la DUI.